per la intervenció que ha fet la senyora Sanz, la que està en campanya electoral intentant esgarrapar vots i fent discursos grandiloquents i posant-se medalla, sembla que és vostè. Senyor Zañartu, nosaltres hem portat aquesta iniciativa. Miri, potser hem sortit del govern de la Generalitat per algun motiu, perquè potser ens veiem empesos per algunes de les polítiques que no érem 100% coincidents. Però dit això, en aquests moments hi ha un debat tarifari de la ciutadania. L'Estat ha anunciat les bonificacions, la tema prendre unes decisions i, per tant, és d'actualitat política i hi ha un debat en l'opinió pública dels usuaris del transport públic respecte a aquests bitllets i aquestes targetes. No cal que ens faci una lliçó d'història, perquè si fem una lliçó d'història, doncs tots hem contribuït, i deixem que li plantegi en positiu, tots hem contribuït a fer del transport públic d'aquesta ciutat un dels pilars fonamentals de la mobilitat de Barcelona. Vol que li recordi la T16, que és una manera de canalitzar i fidelitzar futurs usuaris del transport públic, impulsat per l'alcalde Trias, també amb acords amb altres forces públiques, però impulsat per l'alcalde Trias. Vol que li recordi el forat que l'alcalde Trias va haver de gestionar a TMB quan vam entrar al govern? Qui hi havia en el govern? Senyora Sanz, i eren els seus també, que havien fet aquell forat. Per tant, no tirem d'hemeroteca per explicar i reforçar alguns dels arguments, perquè tots, en les nostres motxilles, podem aportar millores que hem fet al sistema de transport públic d'aquest país, alguns d'aquest país i d'altres d'aquest país i de la ciutat de Barcelona. Però el que no pot ser és que un agafi la bandera del transport públic, i aquí ha tret tot el seu programa electoral i ha fet el repàs del tramvia. Escolti'm, aquest és el grup municipal de Junts a Barcelona. I el grup de Junts a Barcelona treballa per Barcelona i té la mirada posada en el benefici, en aquest cas, de la mobilitat de la ciutat i dels usuaris del transport públic de la ciutat. I és aquí on jo, com a portaveu de mobilitat, he volgut portar aquesta iniciativa perquè és un debat d'actualitat política a la nostra ciutat. Dit això, no es pot dir que vostès, no es pot agafar la bandera de promoció del transport públic i deixar fora la bonificació d'aquest títol. Aquest títol, tot i les noves xifres que ens acaba de posar sobre la taula, és un dels més utilitzats. Al novembre del 22 de l'any passat va tenir 16 milions de validacions. Per tant, és llargament utilitzat i molt utilitzat. I a més es produeix una contradicció. I vostè aportava arguments, aportava xifres, senyora Sanz, veig que mira el mòbil, jo l'he escoltada i he intentat mirar-la quan em intentava donar els seus arguments polítics. També aquest tipus de targeta, la que ha hagut d'estripar el senyor Sierra, és a dir, són targetes també d'entrada a futurs usuaris del transport públic. I quan ens omplim la boca de la ciutat dels 15 minuts i promovem que la gent vagi a peu, doncs és evident que si vas a peu hi ha molts dies que no agafes el transport públic. I per això vostè ha de decidir penalitzar i no bonificar aquesta targeta, que hem d'agafar el transport públic que la senyora Sanz o la senyora Colau ens imposin? Pregunto. Hem d'agafar cada dia tants viatges perquè vostè ho ha decidit? O potser hem de premiar tothom que agafi el transport públic? Doncs premiar i fomentar que les persones agafem el transport públic és també bonificar aquesta targeta, la T-Casual. Teletreball. La senyora Bonet ho sap. Han canviat. No tothom ara va a treballar cada dia a l'oficina i fa 4 viatges al dia. Ha canviat. Per tant, també moltes persones fan menys viatges en transport públic. Els hem de penalitzar perquè vostè ha decidit que cada dia han d'anar a l'oficina a treballar i agafar el metro o l'autobús? Pregunto. O també els podem bonificar i donar un cop de mà perquè tirin endavant amb les seves despeses. Un altre tema, el desgavell tarifari. Vostè sap que totes aquestes bonificacions, que és evident que nosaltres vam criticar, perquè la manera de reforçar el transport públic és injectant recursos. Per tant, nosaltres en el seu moment vam entendre que el que s'havia de fer per part de l'Estat és injectar recursos i en aquest cas fer inversions necessàries a Barcelona, sobretot a la seva àrea metropolitana, abans ho deia, a Rodalies. Però en tot cas, un desgavell tarifari que ha canviat els hàbits. Ja ens trobem persones que agafen el tren i després agafen un altre tipus, han d'agafar algun altre tipus de bitllet. Per tant, ja no els surt a compte agafar una targeta com la que vostès abans esmentava. Hem de també penalitzar-los perquè decideixen agafar 2 dies d'autobús sortint del tren. Pregunto, els hem de penalitzar? Vostè considera que sí? Des de Junts per Catalunya considerem que no. Un altre element, l'economia del visitant.
Ja sé que vostès volen enfonsar el comerç i que no volen que la gent arribi a Barcelona per anar a comprar. Abans hem parlat dels comerciants. Els comerciants pateixen perquè una part molt important dels molts eixos comercials ve dels visitants de fora de Barcelona. Aquesta gent que pot venir de qualsevol de les comarques de l'entorn de la ciutat, que es mou, per exemple, amb tren i vol agafar un autobús, també l'hem de penalitzar, no el deixem entrar amb el cotxe, però també el penalitzem a l'hora d'agafar el transport públic. Per tant, pensem que vostès haurien de replantejar moltes de les tesis que segurament fins ara eren vigents, però les situacions ha canviat. Finalment, no entenem ni com el PSC ni com els comuns, que diuen estar en el govern d'aquesta ciutat, acceptin el xantatge polític del govern central. És a dir, l'actuació del govern central no és honesta, que condiciona, a més, els pressupostos d'una altra administració i diu que bonificarà aquells bitllets si també ho fa l'altra administració. Això és condicionar els pressupostos, això és una visió centralista absolutament de com ha de funcionar el sistema de transport públic, en aquest cas el de la nostra ciutat, i per tant creiem que alguna queixa hauríem d'haver sentit del govern municipal que no hem sentit. Segurament la senyora Colau va dir que s'havien de bonificar, però la senyora Colau ha anat a Madrid, s'ha queixat davant de la ministra que hi ha hagut aquesta caiguda de les bonificacions o que està condicionat el pressupost que posi alguna altra administració. No hem sentit absolutament dir res de res. Per tant, lamentem que es posi en boca, que agafi la bandera de defensa del transport públic, perquè les paraules s'han de transformar en fets, han de transformar-se en fets. I la realitat avui en dia és que vostès discriminen un dels títols més demandats, discriminen a 1 milió d'usuaris. I m'agradaria que donés resposta al govern municipal sobre si considera justa aquesta discriminació actual dels usuaris de la T casual.